Hola, bona tarda a tothom. Doncs avui iniciem ja la que és l'última sessió d'aquest cicle al voltant de la Big Data i la intel·ligència artificial, que en aquesta conferència el que ens centrarem és en el nostre paper com a ciutadans en un moment en què la tecnologia està envaint la nostra privacitat, de vegades sense assabentar-nos. Per això hem convidat a Enric Luján, que és membre de l'associació Críptica. Críptica és una associació sense ànim de lucre que està centrada en la defensa de la privacitat i la seguretat. Consideren la privacitat una qüestió tant tècnica com política i es dediquen a fomentar hàbits i eines per protegir la confidencialitat i l'anonimat, la conscienciació sobre la importància de la nostra privacitat i al voltant de Críptica intenten crear una comunitat que sigui activa i que aporti des de diferents camps la privacitat en el món de les tecnologies de la informació i la comunicació. Jo us recomano molt que si teniu Twitter els seguiu, tant a Críptica com a l'Enric Luján. De fet, jo a l'Enric tota aquesta setmana l'he estat llegint perquè segur que avui ens en parlarà, però feia unes reflexions que m'han semblat molt, molt interessants sobre l'aplicació del tsunami democràtic. I l'Enric és politòleg, actualment és professor de Ciències Polítiques de la Universitat de Barcelona i està fent la seva tesi doctoral sobre política i noves tecnologies. Jo li he demanat que després d'aquesta conferència el material que ens presentarà avui si el podrem compartir a la nostra web i m'ha dit que sí. A partir de divendres, si entreu a conferència, si voleu consultar-los, els tindreu. I també, com sempre, gravarem la seva intervenció i també a partir de divendres la podeu tenir disponible a YouTube al canal de Golfarix. I jo, sense més, Enric, et deixo. Val, fantàstic. Primer, moltes gràcies a l'organització de la Casa Golfarix, primer per fer aquest cicle i segon per haver-me convidat a mi per fer aquesta, si voleu, cloenda del mateix. Agrair a vosaltres la vostra assistència i, bueno, sense més dilació, dir que espero que us sigui com, tant tècnicament com políticament útil, doncs, les reflexions que us vinc a presentar. Val? Aleshores, la presentació en si, us llegeixo el títol, és aquesta metàfora de Proust de la recerca de la privacitat perduda. No? És a dir, partim d'un context on la privacitat no només està reculant, sinó que està perdent la seva importància com a valor social. Val? És a dir, precisament vivim en el paradigma justament contrari. Vivim en el paradigma de l'exposició permanent, de la compartició dels estats, de les fotografies, dels missatges, notes de veu, etc. etc. Aleshores, jo el que volia intentar pensar serien com estratègies de resposta o de saber, o pistes, si voleu, sobre com moure'ns en aquest context on cada cop és més difícil exercir la privacitat i on cada cop se'ns posen més traves, més barreres per poder gaudir de certa privacitat utilitzant diàriament la tecnologia mòbil. Aquí, ja us dic, jo no sóc gaire erudita en el sentit de que crec que el que necessitem és partir d'una desconfiança radical, però no necessàriament desconnectar-nos completament del món digital. Crec que el món digital té coses molt bones que pot aportar a nivell polític, a nivell social, però que igualment cal saber qui està darrere, quins són els interessos que habitualment els mouen i de quina manera nosaltres podem esdevenir subjectes més conscients en aquest ecosistema en el que ens movem. Val? Aleshores, he dividit la meva xerrada en quatre parts. Seria, primer, el que voldria fer seria com una espècie de diagnòstic a nivell social, perquè al final jo crec que cada cop més s'està unificant la manera com ens relacionem amb les tecnologies de la informació. Al final, com que indistintament del nostre nivell o domini tècnic, tots estem fent servir les mateixes aplicacions, penseu en les que vulgueu, tots visitem les mateixes webs, només heu de mirar el rànquing, per exemple, de pàgines web més visitades a Espanya i veureu que les visiteu pràcticament totes. Val?
al final, jo crec que aquesta unificació de com ens relacionem amb les noves tecnologies, com accedim a internet, bàsicament tots estem accedint cada cop més a través de dispositius mòbils, estem abandonant l'ordinador, això és com tota una deriva social, és tota una dinàmica social en la que ens trobem immersos. Aleshores, necessitem primer establir com certa una sociologia, és a dir, com s'utilitza socialment els dispositius electrònics per saber en quin context ens trobem. Val? Malgrat al final el que faré serà donar solucions més aviat individuals, hem de saber de quin punt partim. Val? Aleshores, el segon punt seria abordar ja el terme de privacitat entesa com a relíquia, com a vestigi, com alguna cosa que abans era valuosa en otro tiempo pasado fue mejor, val? I com a dia d'avui ha perdut bastant el seu sentit. És a dir, es revela quasi com a antiqualla. I de fet, la relació amb la privacitat que pogués tenir algú que actualment tingui 80 anys, seria molt interessant establir un debat, si voleu, amb algú que ara en té 16 o 20. I veuríem com col·lisionen en molts i molts aspectes. De fet, cada cop més la privacitat s'està convertint en un valor de mercat a la baixa. Val? Aleshores, la tercera part ja seria com la part més propositiva, però propositiva ja a nivell filosòfic, si voleu, a nivell de pautes de com intentar establir una relació més o menys lliure o més o menys poc dependent amb la tecnologia moderna, en el sentit de com esdevenir subjectes polítics i no simplement usuaris de la interfície que ens ha dissenyat pues, Mark Zuckerberg, Elon Musk o qui sigui. Val? I finalment, suposo que és la part que tots veniu a veure en realitat, la part aquesta de més propositiva, més d'estratègies concretes que vosaltres podreu incorporar o espero que podeu incorporar dins del vostre dia a dia per tal de millorar la vostra privacitat i la vostra seguretat. Aleshores, aquesta és la meva idea. Primer fer un diagnòstic per veure fins quin punt doncs, tenim un problema molt greu que no solucionarem aquí, ja us ho avanço. Spoiler, ho sento molt, val? No crec que pugui contestar a totes les vostres preguntes o preocupacions, però intentarem donar-li resposta a algunes d'elles. Val? O sigui, havíem pensat també aquesta sessió que si jo em deixava alguna cosa a nivell de privacitat, seguretat o dubtes que us puguin semblar pues, interessants, ja que jo també faig la cloenda del curs, doncs potser us podria ajudar en alguns d'ells. Jo, en principi, jo no m'havia preparat res sobre el tsunami democràtic, podem parlar-ne, és clar, a la sessió de preguntes, però venia a fer aquí una reflexió de caire més general sobre com interaccionem amb les tecnologies digitals i com podem interaccionar millor o interaccionar de manera més conscient. Aleshores, anem al primer ítem, si voleu, que és la qüestió aquesta de la sociologia de l'era digital. Parlem de sociologia de l'era digital perquè l'era digital efectivament és com una espècie d'etapa antropològica substancialment diferent de les seves èpoques analògiques anteriors. És a dir, l'època digital és algo que ha canviat tots els paradigmes, el paradigma polític, el paradigma social, el paradigma econòmic. És a dir, estem davant d'una transformació de la qual encara no sabem quines seran les conseqüències humanes i d'alguna manera ens estem intentant moure en un context que no acabem d'entendre, ni els tècnics ni els no tècnics. O sigui que en realitat estem davant d'una situació d'arenes movedizes on intentem com establir certes pautes de seguretat o privacitat, però insisteixo en un context que desconeixem fins a quin punt pot ser hostil a nosaltres. Aleshores, la societat, l'era digital no és altra cosa que la societat de la informació. Això ho hem sentit molt, però no ens ho han explicat bé, pel que sembla. La societat de la informació parteix d'una hipòtesi fonamental que és el que fa d'ella una cosa singular, històricament parlant, i és la primera societat que es pensa a si mateixa a partir de les dades que generen els dispositius electrònics. Bàsicament, es parteix de la hipòtesi de que accedint a la informació emmagatzemada i generada per dispositius mòbils podem començar a tenir una imatge molt i molt aproximada de la realitat. Això no ho dic jo, això ho diu l'INE. Val? Això no sé si ho heu vist aquest matí, ha estat la notícia de portada del País, no podia deixar de banda l'ocasió de presentar-la. La gràcia és que l'INE, per millorar, crec que és per fer un estudi de mobilitat, si no recordo malament, això segons el País,
No he trobat declaracions de l'INE, però el que és interessant és que per fer un estudi de mobilitat el que farà serà intentar accedir, bueno, serà intentar, no? Li donaran accés a les dades de geolocalització mòbil que actualment es troben en mans de les grans operadores tecnològiques, Vodafone, Telefònica, Orange, crec que són aquests tres operadors. Aleshores, la gràcia és que l'INE creu, i ho creu bé, en veritat, que accedint al rastre, per exemple, de desplaçaments dels telèfons mòbils, podrà saber en quins llocs, per exemple, hi ha més flux de població, quins són els patrons de mobilitat de la població de Barcelona. Tothom qui treballa a Barcelona viu a Barcelona, tothom qui va a Barcelona ho fa amb el cotxe o ho fa amb una altra via de transport. Tot això es pot saber simplement a través del rastre del telèfon mòbil. Un altre spoiler, evidentment, ara no em desconnecteu el GPS perquè no té res a veure. Des del moment que teniu cobertura al vostre telèfon mòbil, sou geolocalitzables per la vostra operadora de telefonia. Aleshores, això és preocupant, en realitat, perquè us diré que no només sou rastrejables per la vostra operadora de telefonia avui, sinó que per llei la vostra operadora de telefonia es guarda les dades de geolocalització mòbil dels últims 2 anys de tothom. Això sobretot es va fer a partir dels atemptats de l'any 2003 de l'11M i des d'aleshores totes les operadores tenen accés a les nostres dades. Saben els nostres 2 anys del nostre historial web, els nostres 2 anys de geolocalitzacions, els nostres 2 anys d'horaris. És a dir, ho saben tot de nosaltres. Aleshores, a mi m'ha fet molta gràcia aquest matí que posava no, simplement desconnecteu els dies que l'INE faci el seu estudi, desconnecteu el mòbil i ja estareu segurs. Aviam, si tot fos això, que fàcil, en veritat, la solució. No, no, la solució és molt més complicada, no la trobarem aquí probablement, però evidentment ja sabeu que simplement desconnectant un dia el mòbil no vol dir res perquè durant tota la resta de temps les operadores segueixen tenint accés a aquestes dades. Són dades altament sensibles, val? De patrons horaris i de mobilitat, això que us dic del nostre telèfon mòbil, però dins del paradigma de la societat de la informació, al final tot passa a entendre's a partir de les dades digitals. Per exemple, doncs, no sé, si vols conèixer les relacions humanes d'una persona, ja no intentes seguir-la aviam amb qui es relaciona. Bàsicament, mires la seva agenda de contactes i suposo que fareu servir, per exemple, WhatsApp més o menys com jo. Teniu 200 contactes, heu parlat alguna vegada potser amb 30 d'ells i que parleu més o menys setmanalment doncs, potser n'hi ha 5 i que parleu cada dia potser n'hi ha 1 o 2. Val? A partir d'això es pot obtenir una imatge molt i molt verídica de les vostres relacions humanes i de la vostra vida. Val? El mateix amb els hàbits de consum, val? Això que parlem de la societat de la informació. Cada cop més, no sé si algú ha viatjat recentment als països nòrdics, però bueno, evidentment des de la perspectiva de la privacitat és tràgic en el sentit de que la moneda està en declivi. I la gràcia de la moneda era que permetia un pagament completament anònim i sense vincular-te de cap manera al venedor. Ara és justament el contrari. De fet, el que estem assistint és a l'auge dels micropagaments que bàsicament s'associen a una hora, a un lloc i a un producte. A partir d'allà es pot obtenir una imatge molt i molt fidel de quin tipus de consumidor som. I, evidentment, també dins del paradigma de la societat de la informació, el propi procés polític ha passat a entendre's segons aquestes categories. De fet, això està vinculat amb un tema que toco a continuació, que és el tema de les estratègies electorals. A dia d'avui ja no es governa per la població desconnectada. Sento dir-vos-ho, si hi ha aquí algú que segueix sent població desconnectada. A dia d'avui, bàsicament, es governa a partir de quins són els trending topics de Twitter, desafortunadament. Val? De fet, els nostres líders polítics estan perdent la capacitat de governar. Per què? Perquè regeixen massa per l'opinió pública de les xarxes socials. Val? Aleshores, el que vinc a dir és que la societat de la informació no només és això, no només és una societat que aparentment es pot entendre a partir d'estudiar detalladament totes aquestes masses de dades, sinó que a més té una tendència a intentar explicar-ho tot a partir d'aquestes bases de dades i deixa de banda els aspectes que no s'han digitalitzat. Val? Aquí he fet alguns aspectes, no? I és bàsicament com ha canviat el paradigma. Ha canviat el paradigma en l'administració municipal, per suposat. Estic pensant en el concepte de Smart City. La Smart City, la ciutat intel·ligent, és la ciutat que sap gestionar les dades dels seus ciutadans i les administra, per exemple, per saber quants autobusos ficar en un determinat moment on hi ha acumulació de gent en una parada, cada quan passar el camió de les escombraries perquè un contenidor està ple. La Smart City és saber administrar les informacions.
El mateix amb les estratègies electorals. Penso en els casos de Bolsonaro amb WhatsApp al Brasil. Sabeu que el Brasil és un dels països que estadísticament està més enganxat al telèfon mòbil. De fet, Espanya, per cert, és un dels més enganxats d'Europa, pel que sembla, però Brasil és un, jo crec que és el més enganxat del món. Es passen, crec que són 6 hores diàries, una mitja de 6 hores diàries mirant el mòbil, i a partir d'allà l'estratègia electoral de Bolsonaro, molt intel·ligentment, va ser centrar-se en WhatsApp. Perquè, evidentment, totes les inversions que pogués fer a la premsa tradicional no li serien tan rentables. El mateix amb Trump i Facebook. Val? Això, si voleu, parlem després del tema de Cambridge Analytica, etc. Però bueno, és a dir, tot s'intenta entendre a partir de les dades. Això no intentarem fer una avaluació ètica de si és bo o si és dolent. Suposo que hi haurà conseqüències bones i dolentes per tot. De fet, he ficat aquest cas dels processos de selecció de personal. Cada cop més el que assistirem és que les entrevistes de feina hagis de signar un contracte conforme autoritzes aquest gravin, i probablement el que determini si t'emportes una feina o no són les respostes que donguis davant d'una determinada pregunta, sinó les teves microreaccions facials. Bàsicament, com estàs rebent una pregunta, com estàs reaccionant físicament, no? És a dir, ostres, aquesta persona sembla nerviosa aquí. Això ho ha plantejat de manera rara. Aquí li ha tremolat la veu. Aleshores, el que ens trobarem és cada cop més que hi haurà processos automàtics de selecció de personal. En fi, bueno, benvinguts l'any 2019. És tràgic, en realitat. Aleshores, bàsicament, el smartphone, per exemple, s'ha convertit en una espècie de fil bàsic per accedir a la realitat. Això és una notícia que va causar molt escàndol en el seu moment, i és bàsicament que el nou telèfon d'Apple, un dels nous, l'iPhone XS, el que tenia incorporat era com una espècie de filtre de bellesa que feia que les fotos que prenies, doncs la gent es veiés més maca, val? Fonamentalment, i esborrava els temes grans, tema imperfeccions de la pell i de més. Clar, quan la gent ho va descobrir, doncs es va enfadar molt perquè va dir que Apple, doncs, estava manipulant la realitat, no? Però el que vinc a dir amb això és que l'smartphone s'ha convertit en una espècie de filtre per accedir a la realitat. Ja no sabem relacionar-nos amb la realitat despullada, fora de la pantalla, i depenem d'aquest tipus d'objectes que modulen el nostre accés a la realitat i ens poden manipular inclús inconscientment, com en aquest cas. Val? Evidentment, això el que comporta són com començar a entendre el món en base als paràmetres de les xarxes socials, és a dir, ja no et relaciones amb la persona com a persona, sinó en base al pou de seguidors que pot generar, és a dir, això és tràgic. L'altre dia estava parlant amb una artesana que fa cistelles aquí al costat, a Montjuïc, i em deia que s'havia passat tota la setmana fent bones fotos a les seves cistelles perquè, si no, ningú li comprava. És a dir, bàsicament, s'havia passat més temps fent fotos maques per Instagram i modificant-les i de més que fent cistelles com a tal. Val? El qual és com l'any 2019 colpejant-nos a la cara i dient-nos, bueno, aquest és el paradigma en el que ens trobem ara. Val? Bueno, ara en parlarem d'això. La gràcia és que l'eslògan del primer iPhone, l'iPhone 3G, era "esto lo cambia todo", no? "This changes everything". No sabem fins quin punt encara, val? Però jo crec que és com potser el millor lema de màrqueting de la història, en realitat. Aleshores, el telèfon intel·ligent ha canibalitzat tots aquests objectes. Aquí, si hi ha algun millennial, potser no n'identificarà fins i tot algun d'ells. Val? El que tenim és que el telèfon ha produït un procés d'absorció de telèfons, d'objectes, perdó, que abans estaven desconnectats. Al final, la nostra addicció que tots tenim al telèfon en major o menor mesura no és perquè ens haguem tornat tontos, sinó perquè el telèfon com satisfà les funcions socials que abans satisfeien tots aquests objectes individualment. És a dir, ara això, per exemple, ha passat molt clarament amb l'objecte càmera. Tots els dissenyadors de càmeres ara han entrat en crisi, per suposat, i ara el que estan intentant és establir acords comercials amb els fabricants de telèfons per poder desenvolupar les càmeres dels telèfons. És el cas de Leica. Però això ha passat amb tot, val? És a dir, és com un canvi del paradigma i bueno, tots aquests objectes s'han condemnat quasi a l'obsolescència. El mapa, és a dir, la capacitat d'orientar-se, tot això s'ha perdut. És a dir, a dia d'avui hi ha molt poca gent sap consultar mapes, hi ha molt poca gent està disposada a consultar-los. És molt més fàcil seguir, si voleu, la ruta per GPS que t'ha marcat Google Maps, val? Aleshores, el que tenim és que l'smartphone ho ha absorbit tot i ha absorbit també les seves funcions originàries, és a dir, ja no es
És com si tot s'hagués centralitzat en un sol objecte que ara serveix per pagar, per lligar, per consultar receptes de cuina, per orientar-se. És a dir, des d'aquesta perspectiva, des de la perspectiva de la dependència, hem creat un monstre. Val? Però bueno, és a dir, aquí estem aprenent a intentar pues, dominar, a maestrar, si voleu, a ensinistrar el monstre. Val? No sé si, ja us dic, sóc bastant pessimista en aquest sentit, no sé si us podré satisfer amb tot el que espereu, però bueno. Això és per insistir en el canvi de paradigma cultural, no? Un Tiger Woods que en el seu moment, l'any 2002, doncs feia golf i tothom mirava directament el que feia Tiger Woods i ara pràcticament tothom ignora el que fa Tiger Woods i el que vol és obtenir la millor captura del vídeo o en forma de fotografia. Això sí, heu anat a algun concert recentment, ja us feu a la idea. Val? Hi ha gent que prefereix com gravar el concert abans de viure'l com a tal. Bueno, canvi cultural. Val? Això és dintre de la nostra generació millennial, que no em deixa de sorprendre mai. Això és l'altre, no? Això va sortir a la Nació Digital d'ahir. És com la dependència del mòbil, inclús amb el tema de les barricades. És a dir, això ja ha generat com tot de notícies paral·leles, no? Que es veu que hi ha com tot d'influencers, no? Gent que té un Instagram amb molts seguidors i de més, que baixava expressament els disturbis per fer-se la millor foto entre el foc. Val? Bueno, benvinguts a això, l'any 2019. Val? En tot cas, històries. Ha canviat la nostra manera de relacionar-nos, no sabem si per sempre. Val? És a dir, és com que cada cop més carreguem amb la nostra esfera privada i deixem, és a dir, tenim incapacitat per establir relacions humanes reals. Val? És a dir, és molt més còmode portar a la butxaca aquesta realitat alternativa que és meva, que és més atractiva que la realitat doncs, de la sala d'espera, de la cua del súper, d'aquesta persona que és molt xapes. El mòbil ens serveix precisament per abstreure'ns de la realitat material física en la que ens trobem. Val? Dins d'això, aquí això em porta a plantejar-me quin és el rol de la privacitat, si ha passat a ser una relíquia d'un altre temps si, o quin rol o quina funció pot tenir avui. Val? La primera característica de la nostra era és que tenim el que es diu una connexió permanent. Val? És a dir, mai arribem a estar desconnectats del tot. Si us hi fixeu, és a dir, fa pocs anys era el paradigma justament contrari. Jo quan anava a l'institut anava pensant, ostres, aviam si avui em puc connectar a internet. I a més que no era un procés fàcil perquè ja sabeu que el telèfon no funcionava aleshores i llavors la meva mare pues, em fotia bronca, bueno, històries. Val? Era molt més complex o molt més difícil. A dia d'avui és justament el contrari. L'excepció és no estar connectat. És a dir, hem canviat tot el canvi de paradigma cultural. Val? Això el que comporta, això està vinculat amb el que us dic de que cadascú porta la seva porció de la realitat a la butxaca, és que els conceptes clàssics d'espai públic i espai privat, com que s'han barrejat, es barregen entre ells i ja no existeix més l'espai públic en el sentit de que cadascú portem a dins de la butxaca un espai que és millor que l'espai públic, perquè l'espai públic ens sembla avorrit. Penseu, per exemple, en un trajecte de metro o en un trajecte de bus i quin percentatge de gent allà fa servir un dispositiu mòbil, la gran majoria, val? I també el fet de que l'espai privat ja no és més privat. Això ho explica molt bé Remedios Zafra quan explica el canvi cultural que suposa. Primer Virginia Woolf, quan parla del cuarto propio, no? Quan parlava de que tota dona en el seu moment necessitava tenir com una habitació pròpia que fos seva, que fos realment seva per desenvolupar-se en condicions d'autonomia, tenir la seva llibreria, les seves coses. A dia d'avui hem canviat del cuarto propio al cuarto propio conectado. De fet, la nostra habitació ja no és com un reducte de la societat, aïllat de la societat, sinó que és una finestra oberta al món. De fet, ens tanquem a la nostra habitació precisament per accedir a les notícies en temps real. Evidentment, això el que comporta és com un canvi del paradigma cultural, ja us dic, és a dir, algo que no havíem amb el que no havíem col·lisionat fins fa pràcticament poc, però el que tenim és això, un espai públic i un espai privat que es barregen entre si. Aleshores, la privacitat dins d'aquest nou esquema jo crec que deixa de valorar-se. Deixa de valorar-se o inclús es devalua. La privacitat és allò que resta al marge dels canals informacionals. És allò que no pots compartir a Twitter,
què tenim avui? Justament al contrari, tenim les perfectes criatures antiprivacitat. L'era digital ha construït l'antítesis de la privacitat. Estic pensant, evidentment, en els youtubers. ¿Vale? És a dir, el youtuber és aquell que ha fet de la seva vida privada una vida pública i d'aquí ve tota les situacions d'ansietat i de paranoia dels propis youtubers. Aviam, això és que va acompanyat un de l'altre. De fet, aquesta és la gràcia, que l'esfera que ens aïllava de la resta del món, l'esfera privada, en el cas del youtuber, deixa d'existir. Deixa d'existir perquè se n'adona que no pot desconnectar de la seva vida virtual. I llavors, quan surt al carrer, la gent l'agobia. Per què? Perquè és famós i llavors hi ha com dinàmiques horribles. De fet, molt ojo, és a dir, això ha passat a tot arreu, és a dir, casos, no, d'acoso de youtubers perquè no perquè la gent, pues, és molt fan i de més, i llavors hi ha una situació d'agòbio per part de totes aquestes persones, val? Aleshores, el que tenim, a més, és una situació de el que es diu imperialisme cibernètic, val? En el sentit de que cada cop més l'esfera digital aspira a captar-ho tot. Bàsicament, no hi ha cap funció humana que ja no s'exerceixi a través, per exemple, d'una aplicació. És a dir, hem perdut la facultat de lligar, per exemple, perquè ara una aplicació ho fa de manera més òptima. Hem perdut la facultat per orientar-nos perquè hi ha una aplicació que ens orienta molt millor que com ho faríem nosaltres en un principi. Val? Aleshores, el que tenim és com una espècie de tendència a compartir-ho tot, a entregar-nos al fetitxe tecnològic, i això el que comporta és la pèrdua de coneixements, per una banda, perquè perdem capacitat per intervenir sobre la realitat, però per altra banda també el que comporta és com aquesta ànsia d'estar compartir-ho tot en cada moment. No sé si algú ha anat, no sé, per exemple, en monuments com el Machu Picchu, la Gran Muralla, recentment, és horrorós. És horrorós perquè, és a dir, no, totes les imatges que veieu buides de gent és justament el contrari, val? És a dir, tothom hi va no per anar-hi perquè, bueno, perquè li han dit que és molt maco, sinó amb vistes a compartir-ho i a obtenir la major quantitat dels me gustes, etc, etc. Bueno, això és context cultural que suposo que ja ho haureu donat en alguna altra xerrada. Aleshores, jo crec, ja que vinc aquí a reivindicar la privacitat, jo crec que vull pensar que els éssers humans seguim necessitant, seguim reivindicant com cert percentatge, cert espai genuïnament nostre, genuïnament com privat, en el sentit de que no volem compartir. Un quarto propi, de veritat, en el sentit de Virginia Woolf. Val? Aleshores, jo crec que això segueix existint, aquesta necessitat, aquesta inquietud, i que simplement es tracta d'avisar la gent quan hi ha situacions que diuen, ostres, però estàs disposat a, per exemple, jo què sé, en què gràcies a que Instagram té accés al teu micròfon, estigui escoltant tot el soroll de fons de tot el que parles amb les teves converses per oferir publicitat personalitzada? No sé, és a dir, a mi això fa uns anys m'hauria semblat l'extrem, però avui el dia el que veig és que molta gent, pues, més o menys ho sap i ho accepta. Val? Bueno, això ja en parlarem. Aleshores, el que volem en realitat és una cosa que no es pot aconseguir, val? Ho sento molt, i és bàsicament compaginar certa privacitat, disposar de certa privacitat amb el fet de que estiguem permanentment connectats. Val? El que volem aquí en realitat és com intentar-ho gestionar més o menys tant com bonament puguem el fet de seguir accedint diàriament als dispositius electrònics, seguir fent servir un mòbil de manera diària, un ordinador, però tot i així no entregar-nos acríticament a l'ecosistema tecnològic tal com es concep avui dia. Anem a veure si ho aconseguim. Val? Aleshores, el que vull plantejar aquí és, primer de tot, aquest posicionament quasi filosòfic de la privacitat en el sentit de com relacionar-nos amb les noves tecnologies, amb les tecnologies de la informació. Jo crec que l'actitud que cal tenir és el que es deia serenitat. Serenitat és un concepte, pels de filosofia, de Heidegger, evidentment. Heidegger ho explica al llibre de la seva qüestió sobre la tècnica i parla de que la serenitat és la millor actitud per interaccionar amb la tecnologia moderna. La serenitat és una espècie de terme mig entre la desconfiança radical i l'elogi desmesurat. És com una espècie d'usuari que sap els riscos però sap també les avantatges, és a dir, és com un usuari informat, un subjecte polític en realitat. Val? Aleshores, jo crec que la serenitat, hauríem d'esdevenir usuaris serens
i l'única manera de ser-ho és com millorant el nostre coneixement tècnic sobre com funcionen aquestes eines i quines eines alternatives podem utilitzar per relacionar-nos millor o de manera més segura amb les tecnologies de la informació. Val? Aleshores, el que vull transmetre sobretot és que la privacitat, en aquest cas, l'hem d'entendre des de la vessant més pragmàtica. Això és un error, és entono el mea culpa, no?, dels formadors en seguretat, que bàsicament quan ens ve la gent per preguntar-nos problemes quotidians que tenen amb els seus dispositius electrònics, ens pensem que l'hem d'assessorar pues, contra el Mossad, contra el CNI, contra la NSA. Val? Bueno, evidentment, ja us informo que espero que cap de vosaltres tingueu entre els vostres possibles adversaris algun d'aquests serveis d'intel·ligència, val? Jo us informo que qualsevol cosa que intentem fer és fútil, val? I no hi haurà forma mai d'evadir-ho. Més que res perquè encara que pugueu estar segurs digitalment, pel que fa a l'esfera humana, tots aquests organismes podrien simplement anar cap a vosaltres, detenir-vos, interrogar-vos i allà pues, li donareu totes les vostres contrasenyes. O sigui que, és a dir, al final el que intentem fer és ser simplement usuaris més conscients del que estan fent a la xarxa, val? No més que això. Aleshores, com dic, serenitat com a actitud per defecte i certa prudència. Certa prudència per interaccionar de manera madura i no acrítica amb aquest nou context informacional. Anem a veure com ho podríem fer, això. Aquí ve la part com més d'aportació d'aquesta xerrada. Com dic, espero intentar resoldre la gran majoria de dubtes en el menor temps possible, si no ens podem explaiar a les preguntes. Val? I és aquesta qüestió de com recuperar allò que s'ha perdut, com recuperar la relíquia. Val? Comencem. Primera recepta. El que es diu, això ho he vist, està molt de moda als Estats Units, cada cop més, és la qüestió d'un sàbat digital. Ja sabeu el que és el sàbat, a les escriptures talmúdiques, no? El sàbat és aquell moment de la setmana que els creients no poden ni teixir, ni mirar la tele, ni encendre la llum, ni cuinar, no poden fer pràcticament res. Val? És com una espècie de depuració de l'individu davant d'un ecosistema que, si no, l'absorbeix i l'asfixia. Val? En aquest sentit, es podria proposar una espècie de sàbat digital, per molt que potser soni una mica blasfema. Ara acabo de caure, bueno, és igual. Aleshores, com podem iniciar, en plan, quines prescripcions podem donar per a aquest sàbat digital? Doncs el sàbat digital pot ser o un dia o pot ser determinades hores del dia. Val? Suposo que us passarà com a mi, que bàsicament el fet de tenir un telèfon al costat implica la distracció permanent. És a dir, jo no puc portar a terme cap mena de feina durant més de mitja hora o 40 minuts perquè consulto inevitablement el meu telèfon. Aleshores, això no sé si algú coneix el model Pomodoro d'estudi, val? I està pensat pels estudiants, per exemple, de doctorat com jo, val? I és bàsicament una estructura, estructurar el temps de manera que 25 minuts els dediquis a l'activitat que estàs fent, per exemple, redactar un text, i 5 minuts els dediquis, si vols, a lleure o, en aquest cas, al teu dispositiu mòbil. Val? Aleshores, són cicles de pomodoros i la gràcia és que et serveix per compartimentalitzar mentalment la teva vida de manera que no estiguis depenent permanentment del telèfon mòbil. Fixeu-vos que en aquest cicle de 4 pomodoros, en 25, 50, en 100 minuts, més o menys 20 els hauríem ocupat fent servir el mòbil, el qual és bastant, en realitat. Val? Això, ja us dic, nivell principiant, això està a l'accés de tothom. Nivell avançat, pues bueno, modo vuelo. Val? La gràcia del modo vuelo és que el que ens fa és desconnectar-nos físicament de la realitat exterior des del mòbil, val? Però tot i així seguim tenint accés a certes funcionalitats. Seguim podem fer fotos amb la càmera o revisar les nostres fotos o revisar textos que tinguem descarregats. Val? Aleshores, estem fent servir el dispositiu mòbil, però no estem rebent tots els inputs en forma de mail, en forma de notificacions que ens agobien i fan que no puguem fer, que no puguem portar a terme les nostres tasques. Val? Aquesta seria com l'altra part. El modo vuelo, a més, ja sabeu que la gràcia és que es pot combinar, si voleu, amb que el modo vuelo és compatible amb el wifi, podeu activar el wifi i rebre notificacions, però no poder rebre trucades, si el que us preocupa és que algú us agobia amb les seves trucades. Val? A part, la gràcia del modo vuelo és que deixeu de ser rastrejables per al vostre operador de telefonia.
Llavors, bueno, evidentment, el nivell expert pues, és el sàbat. El sàbat de debò, és a dir, desconnectar-se digitalment, físicament, durant tot un dia. Pot ser, si voleu, no tot un dia, però sí potser el diumenge al matí que aneu a donar un vol a algun lloc i us desprengueu físicament del telèfon mòbil. Val? Això seria una molt bona estratègia per precisament mantenir aquella part al marge de les intromissions del vostre operador de telefonia o de qui sigui. Val? De fet, això ja us dic que està com bastant de moda ja als Estats Units i bastant en auge. Val? Aleshores, si el diagnòstic és que el telèfon mòbil ha canibalitzat molts objectes i els ha convertit en obsolets i centralitza massa informació i estem massa enganxats, el diagnòstic no pot ser altra cosa que tornar a tots aquests objectes. Potser no a tots, però probablement sí a diversos d'ells. És a dir, no és normal que quan perdem el telèfon mòbil, no només perdem el telèfon mòbil, si és el de menys, si el telèfon mòbil al final val 2 duros. El preocupant és que perds les fotos de fa 2 anys, tots els teus missatges, perds l'agenda de contactes, això és un drama en realitat. Llavors, clar, al final, com els nostres avis, els nostres besavis tenien molt clar que s'havia de tenir una agenda de contactes físicament separada del teu telèfon, s'havia de tenir un bloc de notes, és a dir, jo crec que es pot recuperar en el sentit si volem recuperar la nostra privacitat. Ja no és només temes d'addicció, sinó que cada cop més el fet de que l'smartphone concentri tanta quantitat d'informació està convertint l'smartphone en un blanc perfecte per tot tipus de malware. Sabeu que l'empresa, és a dir, com el sector econòmic més en auge dels últims anys és el malware per telèfons, perquè saps que accedint a tota la informació del telèfon accedeixes a la vida de qualsevol. Per això mateix els serveis d'intel·ligència opten per aquests serveis cada cop més. Per què? Perquè és molt més fàcil que fer seguiments físics humans a la gent. Val? Aleshores, com us dic, no tenen per què ser tots, però poden ser com per frenar dinàmiques addictives. Per exemple, jo fa temps que porto un rellotge físicament separat, perquè no sé si us passa, però quan jo trec el meu telèfon i em trobo que hi ha 30 notificacions, quan trec el telèfon, en principi, per mirar l'hora, estic llavors com 10 minuts revisant les notificacions, el qual és un problema. El rellotge et serveix per estar físicament desconnectat. Val? Aleshores, parlem aquí quasi d'una ecologia de les dades. Val? Ecologia en el sentit de que hem de diagnosticar que estem emetent un percentatge massa alt de dades, estem saturant l'ecosistema, amb la qual hem de començar un pla de, com es diu, de decreixement de les dades que fem servir d'acord amb no intentar, com si jo faig servir el mòbil 4 hores avui, demà no fer-lo servir en absolut o fer-lo servir 10 minuts. És com un pla de transició gradual. Com es pot fer això? Doncs es pot fer, per exemple, mirant això, ho té Apple des de fa 2 sistemes operatius, des d'iOS 12, i és el tema del tiempo de uso. El tiempo de uso et permet saber no només durant quant temps has estat utilitzant el mòbil, sinó quin tipus d'aplicacions has fet servir, inclús imposar límits, és a dir, pots jugar bastant amb això i pots conèixer molt més els teus hàbits a l'interaccionar amb les tecnologies de la informació. Val? Si no teniu iPhone o ho voleu fer d'una altra manera, hi ha aplicacions que bàsicament t'impedeixen obrir altres aplicacions mentre aquestes aplicacions estan obertes. M'explico. Forest és la primera de totes, val? I és bàsicament la idea és que tens com una espècie de jardí i llavors dius vull plantar un arbre i vull que aquest arbre doncs estigui 30 minuts. L'arbre tarda 30 minuts en créixer, però si tu fas servir el mòbil abans, l'arbre es mor, amb la qual cosa el teu jardí s'arruïna. Val? O sigui que la gràcia és com intentar especular. Ja sabeu que evidentment està fet com amb una consciència de conforme més temps no fa servir el mòbil, més gran i més totxo és l'arbre que aconsegueixes. Val? És a dir, està pensat per això. Per què? Per frenar aquestes dinàmiques addictives que comentaven. Val? Hi ha diverses, és a dir, Bear Focus Timer, que funciona més o menys igual, Donut Dog, i he ficat aquí una que no és una aplicació, això és un lloc web, però és com superdivertit. No em mateu si seguiu el meu consell, val? Però es diu The Most Dangerous Writing App. Val? I bàsicament és com estableixes uns paràmetres i dius jo vull escriure durant 10 minuts seguits. I llavors, bàsicament, aquesta finestra és si deixes d'escriure durant 3 segons, se t'esborra tot el que has fet. Val? Amb la qual
és com una manera molt violenta, no?, de reconnectar amb la realitat i de dir no, és que no em puc distreure perquè si no perdré tot el que he fet durant X estona. Val? Llavors, segona part, i part més aplicada de lo aplicat, val? És a dir, la part més concreta. Anem a veure. El primer, dieta de permisos. Fins ara hem viscut el paradigma justament contrari, val? És que les aplicacions demanaven molts permisos i no sabien per què. No és normal que l'aplicació de Vueling demani permisos de geolocalització, ho sento. És abusiu que Instagram demani permisos de micròfon i s'aprofiti per escoltar el nostre soroll de fons. De fet, això no és cap paranoia, si voleu consultar-ho després, val? És a dir, està claríssim, ho sabem per enginyeria inversa, que Instagram el que fa és escoltar el soroll de fons de tot el que l'envolta. O sigui que el que hauríem d'imposar és una dieta en el sentit de, el que es deia abans, unes mesures d'austeritat draconianes. Val? És a dir, cada permís singular que es concedeixi a una aplicació ha de ser per una raó molt específica, val? És a dir, sense la qual aquesta aplicació no pot funcionar. Val? És el paradigma justament contrari, concedir el mínim de permisos sistemàticament. Val? Això és el que ens convertirà en usuaris informats, val? Sobre què poden fer i què no poden fer les nostres aplicacions. Aleshores, evidentment, això comporta el segon element, val? És com ser desconfiat sempre. Saber que si tu li dones dades a Mark Zuckerberg com utilitzarà malament aquestes dades, les utilitzarà per perfilar-te i per fins molt foscos, val? O sigui, no donar dades a Mark Zuckerberg, evidentment, però sobretot el tema de la desconfiança, val? És, per exemple, dir: ostres, ens autoritzes el tractament de les teves dades, això en qualsevol lloc, al món online i al món offline, ens autoritzes el tractament de les teves dades per fins de màrqueting? Pues, bueno, la resposta és sistemàticament no, val? O, si voleu, inclús, és a dir, facilitar dades falses, el que sigui, val? Però, si us plau, sigueu desconfiats i penseu que totes les dades que doneu seran utilitzades contra vosaltres, val? Aleshores, dintre d'això estaria el tema d'apagar selectivament les funcionalitats. Aquí estaria el de, si teniu un Instagram i no podeu viure sense Instagram, doncs, quan activeu un Instagram Stories, donar accés al micròfon i quan l'acabeu de gravar, treure l'accés al micròfon. Val? Sobretot és per evitar situacions, per una banda, de dependència, evidentment, però per evitar també situacions de control. Val? Això és, per exemple, això és una notícia de fa, és del 2014, val? Això és el que es va començar a fer al Regne Unit, això es fa pràcticament, ho sento molt, a tots els centres comercials d'Espanya, jo crec, ja, i és bàsicament que en base a la senyal wifi del teu mòbil et rastregen i poden saber els clients per quines botigues passen més freqüentment, amb quines s'aturen, durant quant de temps, i a partir d'allà s'estableix el sistema de preus de lloguer dins del centre comercial, on si hi passa molta gent el teu lloguer serà més car. Val? Evidentment, tot això s'estructura gràcies a que tenim sempre la nostra senyal wifi activada. Val? Llavors, el meu consell és apagueu selectivament les funcionalitats quan no les feu servir. Sempre que ja no feu servir una xarxa wifi, apagueu el vostre wifi. Val? És a dir, això és com super elemental en realitat, però perquè es pot, és a dir, pot tenir uns objectius, unes finalitats molt i molt perverses. Val? Això és un mapa de calor, crec que és inclús dins d'una botiga. Val? És a dir, hem arribat a un nivell de sofisticació que es pot saber en quins productes ens parem de la botiga. Quan t'ho pares a pensar, és horrible. Val? Bueno, evidentment, el que implica és moderar l'ús de les xarxes socials. Si el paradigma actual és que no tenim privacitat, és també perquè tenim l'ànsia de compartir-ho tot a través de les nostres xarxes socials. Llavors, moderar l'ús vol dir tant en el sentit quantitatiu com qualitatiu. M'explico. Per una banda, cal reduir el temps total que invertim a les nostres xarxes socials, cal reduir la quantitat d'informacions que donem sobre nosaltres, cal possiblement deixar de dir on estem en cada moment, intentar-ho compartir per totes les vies possibles, i a més, aquesta és la meva recomanació personal, cal començar a fer servir cada cop un nombre menor de xarxes socials, val? Perquè si no, us passa com als meus alumnes, val? Que és que bàsicament tanquen el Twitter, obren l'Instagram, tanquen l'Instagram, obren Facebook, val? I bàsicament tota la seva vida consisteix en una transició d'actualització del seu propi perfil en cada xarxa social. Val? Llavors, si no feu servir gaire una xarxa social, la meva recomanació és que l'esborreu. Aleshores, de fet,
bueno, sabeu, això és com supercuriós, val? Això és un article del The Guardian que bàsicament ve a dir que les xarxes socials, l'arquitectura que tenen, el disseny de la interfície, està feta en el mateix sentit que les màquines tragaperres d'abans. És a dir, estan fetes per fomentar artificialment les interaccions. De fet, ja sabeu que, per exemple, el timeline que us apareix, la cronologia que us apareix a Twitter o a Facebook, en molts casos no és la cronologia real, sinó que són com tuits o missatges que us cridaran a la vostra participació en forma de resposta, en forma de like, me gusta, retweets, etc. Amb la qual cosa, bàsicament, tant Twitter com Facebook el que estan fent és com una espècie d'experiment social a gran escala, que quan tu pares a pensar, insisteixo, fa molta por. Val? Aleshores, tot i així, volem privacitat sense caure en la paranoia, en el sentit de que ens hem d'intentar com no prendre'ns a nosaltres tan en sèrio. Val? Aquest seria com el meu missatge final, de dir, bueno, jo vull privacitat, però em preocupa molt que conforme vagi guanyant més en privacitat, més coneixements, doncs clar, em trobi la NSA que està molt interessada en mi. Bueno, en realitat, a la NSA pues, li donem igual, al CNI molt probablement també, i probablement posseixin altres mètodes per accedir a nosaltres, al nostre entorn, a les nostres informacions, o sigui que cal relativitzar la nostra importància, val? I no preocupar-nos massa. És precisament adoptar aquesta actitud serena de prevenció quasi natural, instintiva, contra aquest nou paradigma tecnològic. Val? I de fet, això està vinculat també amb que el sector de la seguretat informàtica i de gent que ens dediquem a la privacitat estem ja desenvolupant els nostres propis problemes de salut mental per al fet de preocupar-nos de si es pot efectuar tal atac contra nosaltres i tot el que haguem fet no haurà servit de res. Val? Llavors, bueno, relativitzar la nostra importància, pensar que, bueno, que simplement podem esdevenir usuaris més conscients, és a dir, si voleu, subjectes polítics que saben interaccionar amb les tecnologies, subjectes polítics serens, no? Desconfiats, més o menys informats, que saben que existeixen els permisos, que saben que existeix una configuració de privacitat del seu propi telèfon i intenta mirar-la, que dediquis temps i saber quina informació està donant i quina no. Per acabar, us recomano, això ho vam publicar aquest llibre amb la meva associació fa cosa de 6 mesos i no ho dic per vendre-us el llibre, sinó perquè està disponible digitalment, gratuïtament, en PDF. Val? I bàsicament aquí el que fem és com donar consells pràctics de privacitat i de seguretat, jo crec que a l'abast de tothom. I per una banda són consells de seguretat en el sentit analògics i també per a l'objecte d'estudi del manual en concret, que és l'smartphone. Val? Dit això, pues, bueno, moltes gràcies per escoltar-me i resto a l'espera de les vostres preguntes i de més. Algú té una pregunta? Jo hi ha una pregunta, més o menys això, ja en tenia bastanta idea. Però hi ha una cosa que em té molt intrigat, sobretot quan fan aquestes pel·lícules que jo els dic sexo i violència, ja no sé els títols que són, sempre es basa en el mateix. Tenen un mecanisme per detectar els delinqüents? Com funciona? Com te controlen? I llavors, amb tant de control, per què no acaben amb la delinqüència? O és que els delinqüents estan pagats per les mateixes cases de smartphone? Perquè si això funciona tal com és així, s'acaba amb la delinqüència. Sin embargo, al meu carrer, aquí al carrer Borrell, han tingut incendis, amb gent ha passat de tot, han portat una temporada de UPA. I què passa? Ningú s'entera, no enganxen a ningú. Una tele, això ho saben, un supermercat. Els xoriços no els hi passa res, o és que aquests senyors estan pagats per ells, ja formen part de la quinta columna d'ells. És una pregunta que tens tota la raó. Jo mateix no tinc l'ordinador, utilitzo només el de la biblioteca. I mòbil no en tinc. Tinc telèfon fix i l'ordinador de la biblioteca. O sigui, el mínim que necessiti. Però aquestes meravelles d'això i la gent que estan dependent i tot això i poden trobar-te amb el supermercat per el que consums... Que... I per què no acaben amb la violència, amb la delinqüència, amb violacions de dones, agressions, maltrates, perquè no acaben amb tot això? Si és tan fàcil trobar-ho. Això és una incògnita. Perdona.
també s'hauria de tenir en compte que el fet de tenir els mitjans tecnològics no implica trobar com una solució social. De fet, el que estan tenint a dia d'avui molts problemes les administracions i sobretot les administracions que estan optant per models tipus Smart City és que tenen massa quantitat de dades. I llavors pues, no ho saps gestionar, perquè és a dir, tornes a tenir el paradigma justament contrari. Abans et faltava informació i avui tens massa informació i no saps com processar-la. Llavors, bueno, és a dir, allà entra, no?, dins de, fins a quin punt es podria millorar l'administració en un sentit o un altre. Però això ja és un problema polític. Jo venia aquí a parlar més aviat de la perspectiva tècnica. Bueno, jo el mòbil només lo tinc per missatges i per rebre trucades. No tinc internet ni vull fins que m'obliguen. Si m'obliguen, doncs mira, però ni WhatsApp ni res. Aleshores, jo sempre ho tinc quasi en vueling, en avió. La meva pregunta és, quan tens el mòbil en avió, et poden rastrejar també tot això que has dit, on vas, pa aquí, pa allà, o només si tens el wifi, que jo no tinc ni el wifi, ja et dic, ni internet ni res. És una molt bona pregunta. En principi, el modo vuelo desactiva físicament qualsevol mena de connexió del telèfon amb l'exterior. Si ho penses, ha de ser així, malgrat hi hagi com també la tendència paranoica que diu no, en veritat, hi pot haver un modo que tu et pensis que has activat el modo vuelo, però en veritat segueix actiu. Jo crec que no, perquè en el sentit de que el modo vuelo necessita que funcioni realment perquè en un avió pues, el que interessa és que no hi hagi connexions exteriors. O sigui que, bueno, si no hi ha alternatives, que és com ficar el mòbil dins del que es diu una funda de Faraday, que és com... Jo en tinc una aquí. No sé si algú sap el que és bàsicament una funda que inhibeix les connexions físicament, però a mi em sembla, insisteixo, un nivell de paranoia bastant alt. Jo en veritat el tinc, no? Però... És això, si voleu l'ensenyo després. Si no, també podeu provar en ficar el telèfon mòbil dins d'una bossa de patates fregides, trucar i veureu que no funciona. Amb la qual cosa hi ha una desconnexió física real, o dins del microones també. Sí. Sí. Està pensat per això, sí. Sí, hola. A veure, ens podries explicar de què es tracta el núvol i quina certa privacitat? Jo ho he explicat. Sí, no ho he explicat dins més o menys en què consisteix. Vale. I vale. Quin nivell de privacitat pot haver amb vale. El tema? En veritat, jo crec que no es pot parlar del núvol en general. Vale? Al final... El núvol són els servidors d'un proveïdor que te'ls ofereix per emmagatzemar informació allà. Val? Llavors, el de sempre, si el producte és gratis, és probable que el producte siguis tu realment. No? Llavors, jo el que faria seria desconfiar de proveïdors de serveis de núvol que t'oferissin gratuïtament. Estic pensant en Google, eh? És a dir, és el cas de tothom en realitat, no? Que estem com atrapats dins de l'ecosistema de Google. I Google el que fa és analitzar tot el que hi puges, evidentment, i de fet fins i tot hi ha hagut casos on Google ha tret coses del núvol perquè considera que viola copyright o el que sigui, amb la qual cosa és la demostració de que Google el que fa és tenir com una tutela molt detallada sobre el que puges i deixes de pujar-hi. Aleshores, jo el que recomanaria serien com serveis de núvol que pagues, però que en principi no com es diu, comercien amb la teva informació. Bueno, potser hauràs de revisar també la configuració que li has donat. Algú més? Ja, jo utilitzo molt l'ordinador i quan vull i ja està. El Google, jo tinc el Kaspersky, que és un antivirus, i ho poso per... De vegades lo tinc posat, però de vegades diu ¿quieres que no esté tu rastreo en Google? I me'n recordo i ho poso. Per Google també et segueixen? Bueno, suposo que sí, tot el que preguntes i visites, no?
per Google també t'atenen una mica controlat, no? Però la meva pregunta és, amb aquest Kaspersky, si ho poses com quan navegues, si serveix perquè no rastregi Google o no? És la meva pregunta. Evidentment, millor tenir-ho activat que tenir-ho desactivat, però és com aquest model d'intentar buidar el mar a cullerades. És a dir, a mi el que em preocupa de Google, hi ha alternatives a Google, val? Que més o menys funcionen. A mi el que em preocupa de Google és que YouTube sigui propietari de Google i no hi ha alternatives a YouTube com reals, pràctiques. Amb la qual cosa, el que em trobo és que hi ha un rastreig de tots els vídeos que miro en cada moment, a cada hora, hi ha inclús com probablement un informe en algun lloc dels Estats Units, no?, on s'analitza l'evolució de la meva personalitat en base als vídeos que jo consulto. Això és gravíssim en realitat. És que vaig estar a la Xina unes setmanes a l'estiu i llavors vaig veure que tot arreu, totes les carrers, totes les ciutats, des del nord al sud fins a Xangai, però també a petites, doncs tenen càmeres, tot ple. Llavors jo imagino que això és una... Bueno, no imagino ja, jo sé que és una manera doncs, de tenir la privacitat de les persones doncs, per la part del govern. Nosaltres podem arribar a tenir una situació així? Podríem arribar-hi? O pel fet que nosaltres tenim aquestes dret de protecció de dades i tot això que ja tenim aprovat, doncs no arribarem. Des d'aquest, és a dir, jo crec que a nivell de protecció de dades respecte a la privacitat i de més, si hi ha alguna àrea territorial del món on es pot erigir certa defensa de la privacitat és Europa. I bé, és a dir, Europa haurà de treballar molt, no?, per intentar trobar la seva pròpia via al món i de dir no, la privacitat és necessària i cal reivindicar-la. Aleshores, és a dir, clar, és a dir, si es fracassa, el que tindrem és un escenari tipus Xina. I jo crec que l'escenari tipus Xina és com la conseqüència principal de no haver sabut com adaptar la societat tecnològica a les pròpies necessitats humanes. Hola, una pregunta. Quan fas servir el Google en allò el mode incògnit, realment les teves dades no s'agraven o sí, o algunes sí, algunes no? Com funciona això, el mode incògnit? És una molt bona pregunta. El mode incògnito, bàsicament, l'únic que fa és que no es guarda a l'historial de visites al teu propi ordinador. Però, evidentment, Google segueix sabent pues, totes les pàgines que visites i el temps en el que estàs amb elles i els enllaços que cliques. Simplement és perquè no quedi registre al teu propi ordinador. Hola, bona tarda. Linux també amagatzema dates? Pots pujar la veu, sí. Sisplau? Ah, dic, Linux també amagatzema dates? Bueno, Linux és un sistema operatiu alternatiu, no? I al final... El problema no és emmagatzemar dades, sinó quines emmagatzema i per quins fins. No? I en principi hi ha com distribucions de Linux que estan pensades per protegir la privacitat de l'usuari més que altres, com per exemple Windows. Però bueno, depèn de cada distribució Linux, que és un món i és una història. I a part, la gràcia és que cada cop més Linux està perdent el seu rol a l'any 2019, en el sentit de que Linux no és compatible amb la gran majoria de smartphones i fa que la gran majoria de gent no tingui ja interès en Linux, perquè és una solució per ordinador de sobretaula. Hola, seguint una mica amb lo de el modo incógnito que has comentat abans i DuckDuckGo i totes aquestes. Això és un buscador alternatiu, sí, que en principi el que fa és ser una alternativa a Google per buscar pues, termes de... És a dir, és una alternativa al buscador de Google. El problema de DuckDuckGo, jo crec, i per la raó per la qual jo el vaig deixar de fer servir, és que crec que no és tan eficient com Google. Però és que, clar, és a dir, fem servir Google perquè està molt bé. Fem servir Google perquè és supereficient. Fem servir Google perquè et dona tot gratis i és increïble. Però, clar, evidentment, ningú dona duros a quatre pessetes. Alguna pregunta més? Jo volia comentar només que ja fa anys que jugo, entre cometes, amb el mòbil i m'agrada. I el tema de la privacitat sempre ha sigut una preocupació per mi. Fins que va haver un moment
que vaig ser ben conscient d'això. I és que quan dins de Google, ja no sé quin lloc és, hi ha un lloc que et diu que hi ha un reporte d'activitats mensual. I llavors ho mires i ja et pilla un vèrtic tremendo. I justament el vaig obrir i em vaig espantar. Perquè m'estava dient minut a minut el que havia fet cada dia del mes. És que Google és molt transparent veus, amb veus això. Veus les fotografies, veus les converses que has tingut amb no sé qui i no sé quan, veus tot el recorregut, els temps, i dius, ostres, això és sèrio. Vull dir, recomano que si no ho heu fet o si no ho coneixeu, mireu aquest reporte d'activitat a Google, que t'espanta. Aviam, jo crec que la idea, a més, és intentar com desatribuir-li a Google totes les funcionalitats que ha pogut absorbir. És a dir, no és normal que dins d'una sola empresa sigui la teva empresa en la que consultes vídeos, la teva empresa que t'ofereix el servei de correu, que t'ofereix el servei de núvol i que a més és el teu buscador. Bàsicament és com entregar-li en bandeja tot el teu perfil psicològic. Amb la qual cosa el que cal fer és com intentar descentralitzar la nostra activitat i intentar buscar altres proveïdors que siguin més ètics, que tinguin respecte per les nostres dades i sobretot evitar aquestes situacions on tot el poder es concentra en una sola empresa. Això també és Facebook. Facebook ara que està desenvolupant la seva pròpia moneda, Facebook Libre, és això. Està intentant com sobrepassar els seus propis límits. Jo et volia preguntar, el desenvolupament de la tecnologia 5G canviaria d'alguna manera positiva o negativa tot el tema que estem parlant de la nostra privacitat? Jo crec que sí, el 5G l'únic que fa és com augmentar la velocitat, si vols, però els problemes estructurals bàsics segueixen existint perquè porten existint així des dels principis d'internet als anys 60. És a dir, el problema d'internet és que mai va estar pensat per temes de seguretat o privacitat. Internet el que prioritzava era que la informació es pogués transmetre el més ràpid possible. I això és el que ha estat sempre. Simplement els que ens dediquem a temes de seguretat i privacitat estem intentant ficar-li parxes tot el rato per intentar doncs, seguir gaudint de certa privacitat. O sigui que a la teva pregunta els problemes persistiran malgrat les noves innovacions tecnològiques. Tinc una pregunta, retornant una mica al tema de Google. Clar, no, perquè ara els mòbils van totalment lligats a Google, en realitat. El correu, les fotografies... És que ja estan fets així. Clar, sí. Tu quan et compres un mòbil, ja et diu, ¿quieres sincronizar no sé què con Google? Si no ho fas, és a dir, realment no t'ensenyen tampoc si hi ha una altra possibilitat. És a dir, jo també sóc ignorant com a ciutadana, dic, sí, fàcil, és el més fàcil, tindré tot sincronitzat. La meva pregunta és, existeix aquesta manera de no formar part de Google i que cada aplicació o aspecte del meu mòbil vagi per separat? És una molt bona pregunta. Anem a veure. El problema és que, a més, això és com qui ha dissenyat la interfície, és a dir, totes les interfícies que estem veient, totes aquestes pantalles de siguiente, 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 les ha dissenyat algú amb intencions com molt clares. No? Per això, per exemple, pues Google el que fa és com molt tramero, que és que el botó de siguiente és ben gros a baix, no? I el botó de skip o saltar aquesta fase, per exemple, de puja la teva agenda de contactes aquí, és menys visible. No? Aleshores, Google això ho fa com deliberadament. Per exemple, jo no utilitzo Android perquè em sembla una vergonya que quan et compres un Android hi hagi potser 30 aplicacions preinstal·lades que no pots borrar de cap manera. I això és una decisió concreta de Google. Per què? Perquè és una forma de dir no, és que tens tot l'ecosistema d'aplicacions que jo et dono. I llavors et posa les coses molt difícils per intentar tenir alternatives. De fet, aquestes aplicacions cada cop més ocupen més espai i et suposen problemes com d'ús quotidià del mòbil. Bueno, això, en fi. Llavors, bueno, el problema dels telèfons mòbils és que només hi ha dos competidors, bàsicament el que desenvolupa Android i el que desenvolupa iOS. Aleshores, es tracta de veure en quines mans et poses i cadascú ha de fer la seva decisió com a ciutadà serè informat i decidir en un sentit o un altre. Perdona, la que has dit que no és Android, has dit? Et digues? Android o Apple? Android no? O Apple, sí. Vale. Sí. I també una altra pregunteta. Quan vas a buscar informació per internet, ara, en general, i quasi sempre et surt de la política de cookies. I a mi m'ha passat moltíssimes vegades que he volgut buscar informació de X, qualsevol cosa, i que si no accepto la política de cookies no puc arribar a veure aquesta informació. Cada cop més. Llavors, arriba un moment i dius, ostres,
què he de fer? Com, amb el modo incògnito que ell ha preguntat també, és a dir, jo per exemple crec que hi ha molts mitjans de comunicació que ara si els visites en modo incògnito pues, no et deixen accedir als articles, el qual és una vergonya. Però és a dir, quina era la teva pregunta? Que és fotut això? O... No, aquí, si hi ha alguna manera d'enganyar aquesta política de cookies i... En principi està pensat perquè no puguis fer-ho. Vale. O sigui, si no acceptes, no accedeixes, no? Exactament, és a dir, probablement depengui de com ho té configurat cada pàgina web i potser hi han com sortides, no, a fer-ho, però depèn del navegador, potser, però no hi ha com una resposta unívoca que et pugui dir fes això i no tindràs més problemes. De fet, és a dir, clar, el que ens trobem és que els problemes els estem tenint tots, cada cop més, no? És a dir, els mateixos problemes es repeteixen a causa d'una decisió conscient. No sé si us en recordeu que fa un temps es va aprovar el GDPR, el Reglament General de Protecció de Dades de la Unió Europea, que tots els proveïdors de Facebook i tal us van començar a enviar mails, no?, de si acceptàveu que el tractament de dades per part de Facebook i de més. Però això semblava que anava a protegir-nos al màxim la nostra privacitat, però llavors l'únic canvi per les pàgines web va ser que simplement van ficar el banner de les cookies més gran i van posar aquesta web tracta cookies i de més, però és a dir, no hi ha hagut conseqüències més enllà d'això. És a dir, com que estem vivint en un context d'internet molt i molt com complicat i advers per pensar qualsevol estratègia de privacitat i això és com un problema molt greu en realitat. És que és a dir, el fet de que cada cop s'estiguin concentrant tots els fluxos d'internet en cada cop menys empreses significa que totes aquestes empreses estan guanyant un poder, una capacitat de control, inclús d'intervenir sobre coses molt sèries com unes eleccions. Això és el de Cambridge Analytica. Clar, és com que el paradigma clàssic de l'estat-nació s'està veient superat per els gegants tecnològics, el qual és com bastant preocupant. Perdona, és impossible entrar dintre Tsunami Democràtic? Més o menys, no sé si pots explicar alguna cosa sobre això. Impossible, com tècnicament o políticament? Ah. Aviam, de nou, els serveis d'intel·ligència tenen dos recursos, no? Tenen el que es diu HuMint o intel·ligència humana i és bàsicament entrar com a l'entorn social de qui forma part de l'elit de Tsunami Democràtic, no? És a dir, la infiltració. La infiltració o els seguiments per saber qui forma part d'aquest ecosistema. Altra cosa és que aquesta gent, com jo presumeixo, no estigui operant a Barcelona o a Catalunya o a Espanya. Això és com seria lo esperable i lo lògic. Aleshores, la pregunta és si és com molt segura des d'aquest punt de vista. Doncs en realitat el tiempo lo dirà. El tiempo lo dirà perquè encara no tenim disponible el codi de l'aplicació perquè la gent de Tsunami Democràtic no l'ha decidit no publicar, amb la qual tenim un problema de transparència aquí. I bàsicament no sabem exactament què està fent l'aplicació. O sigui que no et puc contestar si és molt eficient o no perquè els desenvolupadors han escollit no revelar aquesta informació. Però això sí, el que sí que us demanen és que li dongueu accés a la geolocalització, al micròfon i a la càmera. Això sí, és precisament el paradigma que estic dient, no? Jo demano molts permisos però no tinc que rendir comptes davant de ningú. Alguna pregunta més? Doncs finalitzem la sessió. Moltíssimes gràcies, Enric, i moltíssimes gràcies per haver vingut a les conferències. Gràcies.